Avui, a l'Aula LH, parlarem de l'Escola Joaquim Ruyra. Aquest centre de la Florida treballa com una comunitat d'aprenentatge amb la col·laboració voluntària de les famílies i s'ha convertit en un exemple d'èxit. Parlarem amb la seva directora i el seu cap d'estudis i amb una mare del centre i també coneixerem l'opinió d'alguns alumnes. Benvinguts a Aula LH. Avui parlarem d'una escola singular de la ciutat que ha fonamentat el seu èxit en la relació activa amb el seu entorn. Es tracta de l'Escola Joaquim Ruyra, a la Florida. Ja fa 8 anys que treballen com a comunitat d'aprenentatge. Les famílies i altres voluntaris entren a les aules per donar suport en l'aprenentatge dels infants. La feina de l'escola va més enllà de les aules perquè el seu objectiu és la cohesió social i la lluita contra les desigualtats. En els darrers temps, el centre Joaquim Ruyra ha ocupat titulars de premsa i fins i tot ha aconseguit un important premi d'educació. Avui conversarem amb alguns dels protagonistes i coneixerem més detalls sobre aquesta iniciativa. I d'aquesta manera contrarrestar les dificultats objectives que pateixen les famílies del barri, superant l'extrema mobilitat de l'alumnat, així com la gran diversitat de parles i de cultures de les famílies, el jurat ha decidit atorgar a l'Escola Joaquim Ruyra el primer Premi Ensenyament de la Fundació Cercle d'Economia. És un reconeixement a la feina feta per tots els que participen en aquest projecte educatiu, que és un projecte educatiu comunitari. Les famílies, els voluntaris, la gent del barri, de la ciutat i d'arreu s'ha implicat molt en aquest projecte educatiu per intentar que tots els alumnes del nostre centre tinguin realment igualtat d'oportunitats, que puguin tenir èxit social i acadèmic a la seva vida i nosaltres realment estem satisfets amb aquest premi i il·lusionats per continuar treballant en aquesta línia. Tenim amb nosaltres avui a la directora de l'Escola Joaquim Ruyra, que acabem de veure, la Raquel Garcia. Perdona, t'he canviat el nom pel teu company. No hi ha problema. El Miquel Charneco, que és el cap d'estudis, i la Sadaf Sarin, que és mare de l'Escola Joaquim Ruyra. Hem vist l'acte de lliurament del Premi d'Educació que atorga la Fundació Cercle d'Economia i l'Obra Social de la Caixa. Què ha significat aquest premi? Hi ha un abans i un després? Bon dia. És evident que hi ha un abans i un després perquè, vulguis que no, el fet de rebre aquest premi i aquest reconeixement a una feina i a una tasca de tota la comunitat educativa, sempre diem que és les famílies, els mestres, l'escola, el barri, després de tants anys de treballar en un projecte, amb un objectiu molt clar de transformació escolar, acadèmica i també social, dona un impuls nou al centre i a les ganes de continuar treballant per assolir aquests objectius. Realment és molt important per nosaltres i és molt benvingut. Anem al principi. Què és una comunitat d'aprenentatge i com va sorgir la idea de treballar d'aquesta forma a la vostra escola? El projecte Comunitats d'Aprenentatge és un projecte de transformació acadèmica i social. És un projecte que es basa sobretot en l'obertura de l'escola al barri, a la ciutat, per afavorir que tothom que es vulgui implicar des de les famílies fins a persones del barri i d'arreu en el projecte educatiu del centre i per tant que vulgui implicar-se en el projecte educatiu de les famílies i en ajudar els nanos a continuar avançant i a progressar, això es pugui materialitzar i traduir d'una manera ràpida i factible i fàcil en el dia a dia de les aules. És una escola oberta a tothom i que, per tant, en els passadissos, en les aules, en l'entrar i sortir de l'escola, sempre veus entrant i sortint gent que participa directament en la vida escolar del centre en tots els seus àmbits. Però expliqueu-me coses concretes. Què significa 9 del matí? Entren els nens a l'escola. I entren els pares, també. Dos quarts de 9 del matí. 2:45 del matí. Miquel. És aprofitar tot el que tenim, tot el que la societat té en si, que no sigui, l'escola no es quedi com una cosa aïllada, sinó que s'obri a l'exterior i que tothom que vulgui participar pugui fer-ho. Però entren a la classe, llavors el mestre o la mestra explica... Nosaltres el que fem és, una cosa bàsica, és que tenim unes hores, que són les hores en què fem grups interactius, que és el moment en què n'hi ha un major nombre de voluntaris a les aules, que són hores de 2 hores seguides, en les que es treballa o la llengua, o les matemàtiques o l'anglès, i
que conviuen ja d'inici dos mestres a l'aula, que ja és una novetat, o sigui, no és el mestre el que fa la sessió, sinó que la fan dos mestres, i aprofitem això, qualsevol voluntari exterior, ja siguin en primer lloc els pares, o siguin voluntaris del barri, de la ciutat, del món, que vulguin venir, per això, per treballar tots alhora. I com aconseguiu aquesta participació? Ha estat fàcil o al principi suposo que no? Al principi, jo sempre ho dic, no? Si poses cartells, si fas notes convidant a les famílies a que entrin a l'escola, que participin de la vida escolar i esperes a que, no? A 8:45, un dilluns, un dimarts, un dimecres, quan obres les portes, la gent s'atropelli per entrar, doncs la veritat és que no, això no succeeix. La idea és guanyar-te la confiança de les famílies i per guanyar-te la confiança han de conèixer de primera mà el projecte educatiu, han de conèixer i han d'implicar-se en les decisions que es prenen a l'escola i sobretot has d'estar més al carrer que al despatx. Per nosaltres això és fonamental. Sí, la confiança mútua. Sí. Som persones i podem parlar de qualsevol aspecte de la vida, no només del que ens pertoca, que és l'educació dels fills, sinó de qualsevol cosa que passa al carrer, que passa a l'escola o que passa a la ciutat. Sadaf, tu ets mare de 3 nenes, Sí. 2 d'elles ja estan al Joaquim Ruyra. I la tercera també se va La tercera empezar. començarà aviat. Explica'ns una mica com va ser que tu vas començar a anar a l'escola i què fas a l'escola? Bueno, entro en clase de mis nenas y empezamos a trabajar como en grupos de 6 niños, de 5 niños. Y son 2 horas, pero pasan tan volando que a veces pregunto al profe, ¿ya estamos? Y yo que sí, ya han pasado 2 horas. Dice, ¿cómo puede ser? Porque en casa no pasan 2 horas, pero allí en la aula con los niños, porque yo también aprendo mucho con ellos, haciendo cosas, muchas palabras, y todos están tan atentos conmigo que no sé cómo pasamos este tiempo. Y ellos también están muy atentos y con mucha gana. Hacen mucha gana, no están que aburridas y mira, el profe están explicando y todo están, ay, ¿qué vamos a hacer? ¿Qué vamos a hacer? No, todo están tan con pasión y todo eso que es muy bonito. Entro en las clases de 2 nenas y ahora cuando vaya a la otra también empezó una tontera. I les teves filles què opinen de veure la seva mare allà? No, ellas están muy contentas y siempre están peleando. Hoy mi mamá tiene que entrar en mi clase y la otra dice, no, yo hablaré con mi profe y a ver si hoy no tiene que entrar en mi clase. Y están siempre peleando que entró en su clase otro. Y también otros nenes también que me conocen, me están sonando, Sadaf, hola, hoy tiene que venir nuestra clase, vamos a hacer grupos y todo eso. Es muy bonito, es una cosa que es muy bonita. Com s'aconsegueix coordinar tot això? A força d'hores de mes? Són els mateixos pares els que també us ajuden a la coordinació i la gestió de tot això? La idea és que com a equip docent i com a equip de gestió sí que hem de garantir que hi hagi un aspecte organitzatiu a nivell d'horaris i d'infraestructura que garanteixi que es pugui possibilitar l'entrada de les famílies. Per què? Perquè has de gestionar que les sessions de grups interactius siguin de 2 hores, això ho hem de gestionar des de l'equip de gestió per facilitar-ho, quan hi ha les àrees instrumentals, en quins moments del dia pots facilitar que hi hagin 2 o /3 mestres a dins de l'aula que convisquin amb els familiars. Aquesta part organitzativa, evidentment que com a centre ho has de gestionar i ho has de garantitzar. Després, convidar les famílies i fomentar que puguin arribar a les aules i que, jo sempre dic, l'únic problema és que quan entren un cop a les aules ja no marxen. Això és una cosa del dia a dia que en un principi ho gestionem paral·lelament tota la comunitat educativa, és a dir, tant mestres com equip directiu, però sí que és veritat que un cop ja la vida del centre ja es nutreix de tots aquests familiars i voluntaris, la gestió ja va intrínseca a totes les aules i a tota la gent. No hi ha un moment determinat on passi, passa durant tota la setmana, amb la qual cosa el tema del voluntariat és molt fàcil, és quina hora tens lliure per venir. Mai diem a un voluntari, ui, has vingut un dia que aquí avui no fas falta, si no entraràs en un grup, entraràs en un altre. I feu formació també pels pares? De moment, en aquest sentit, no.
O sigui, no Però no venen els pares a dir-vos jo és que no sé, això que ara explicareu de matemàtiques, jo no sé què li puc explicar als meus fills. Com ho feu? Aquest és el voluntari perfecte. És el voluntari perfecte. Sí, el que entra amb un gran interrogant dibuixat, no? Vull dir, penseu que la figura del voluntariat no és la de substituir o fer la funció del mestre a l'aula. Quan fem grups interactius amb els familiars o amb d'altres voluntaris externs, ja hi ha com a mínim 2 mestres que resolen els dubtes d'aspectes de continguts, però el voluntari la funció que té és la de dinamitzar les interaccions que es donen entre els nanos i amb l'adult que està gestionant aquella activitat. Per tant, ens interessa que el voluntari no tingui cap coneixement previ del contingut que es portarà a terme i de l'activitat que es farà a l'aula, perquè l'única cosa que ha de fer és dinamitzar, motivar i interrogar els nens. Per què feu això? I per què us heu posat d'acord? I com ho resoleu? I no es podria fer d'una altra manera? Voleu dir? M'ho expliqueu? Jo un dia parlant amb ella parlaven d'això, de que és més fàcil fer de voluntari amb els alumnes més grans, te'n recordes que m'ho deies? Perquè com que ja van sols, no necessites cap coneixement, són ells, és que tu estàs al costat i van fent. Amb els més petits sí que necessites més ajuda. No, sí, es verdad. Porque yo estoy así mirando la hoja y ellos hacen así de repente, mira, Sadaf, ya tengo. Y ayudando uno a otro, si un niño que está a cuesta y otro que está más listo, pero ayudando ellos así, una manera que no entiendo cómo hacen así todos juntos. Què has après tu amb els nens? Què has après? Alguna cosa, paraules, matemàtiques, cosas que no sapiguessis y que de treballar amb els nens les has après? No, es verdad, porque a veces, porque yo cole dejé hace muchos años y ahora soy una mamá. Pero a veces sí que me cuesta eso de mate, por ejemplo, de sumar o de multiplicar. Y ellos hacen así de repente, yo calculando a ver si qué respuesta hay. Y mira, Sadaf, ya hemos hecho. Y aprendo muchas cosas con ellos, muchas palabras de catalán, porque no lo sé muy bien catalán, pero muchas palabras que ahora sí que entiendo, como ellos están hablando y me explican de una manera tan fácil que si no quiero también prendo. I tu li has transmès això a altres mares o altres pares? Sí. Ei, que jo soc voluntària, voleu ser vosaltres també, que és molt divertit. Verdad, porque ahí casi conozco, porque hace 17 años que estoy en este barrio y conozco muchas mamás, muchos padres y todo eso, y explicando que tenemos que entrar, porque cuando estamos en casa no sabemos qué hacen nuestros niños en cole y cómo lo hacen y los maestros cómo explican, pero cuando entramos en la aula sí que sabemos. A la jornada de portes obertes era ella la que feia la traducció simultània. Es va muntar un grup de cap de colla, ella era la cap de colla, i anava fent la jornada de portes obertes amb nosaltres, traduint a l'urdú, explicant, ensenyant, com participen les famílies. Realment era un luxe, com diuen els nostres alumnes quan venen voluntaris, de avui tenim un luxe a la classe. El secret està en això, en que un voluntari no sigui una obligació, és un voluntari, i sigui un premi per l'escola. No es converteixi en que si el voluntari no ve no podem fer l'activitat que teníem establerta i teníem programada. Nosaltres treballem igual. Fa uns dies la nostra companya Marina Toledo va visitar l'escola Joaquim Ruyra, va poder parlar amb alguns dels alumnes i ells ens han explicat com treballeu, però des del punt de vista dels alumnes. Anem a veure-ho? I tant. La comunitat d'aprenentatge per mi és, per exemple, fer grups, treballar en comunitat. Normalment hi ha 4 feines i cada grup fa una feina. Uns nens ajuden als altres nens, com per exemple tertúlies literàries i els grups interactius. Treballar amb amics que no són d'aquí, que són d'un altre país. M'agrada fer els grups interactius amb ells. Cada un ens ajudem i si hi ha algú que va massa atrasat, hi ajudem. És millor treballar en grup perquè així acabem les activitats més ràpid i fem moltes més activitats. El temps per les tardes, quan fèiem classe per la tarda, eren 15 minuts i per el matí eren 20. Si tenim una miqueta de temps de sobre, podem fer l'altra activitat que no hem acabat. Normalment a cada grup hi ha un voluntari, un familiar, un professor, que ens ajuda amb la feina. Ens diuen que si podem dir-li a familiars, amics, etc., li diem que
si vol venir a fer-nos companyia a classe i ajudar-nos. Perquè a més de que nosaltres aprenem, els pares, si no saben alguna cosa, l'aprenen. Nosaltres ens posem nerviosos i el que volem no és que pensi que no treballem bé, sinó que digui lo fan bé. A nosaltres ens fa sentir bé perquè així el professor o voluntari pot confiar més en nosaltres. El millor d'aquesta comunitat per a mi és que tots col·laborem i a més també, com he dit, alguns pares poden venir i això m'agrada conèixer més gent de la que conec. Han deixat molt clar quina és la seva opinió. Sembla ser que tots estan molt contents de com es treballa a la vostra escola. Aquesta forma de treballar també ha incidit en els resultats. Quins indicadors teniu vosaltres que diguin això està funcionant bé? Nosaltres, els indicadors de centre que fem servir són els propis de qualsevol centre. Tenim les avaluacions establertes pel departament, tant a nivell trimestral com després l'avaluació diagnòstica o l'avaluació externa de competències bàsiques, i d'altra banda tenim la nostra pròpia avaluació interna en el que intentem també fer un seguiment molt acurat de tots aquests indicadors, tant a nivell acadèmic com a nivell de cohesió social, d'integració, d'inclusió, que ens fan anar mesurant quins són els aspectes que hem de continuar millorant i quins són aquells que hem de continuar potenciant a fer que els resultats garanteixin l'objectiu que nosaltres volem com a centre. Sí, som molt partidaris de l'avaluació. Creiem que tota feina s'ha d'avaluar. Llavors és això, fer un seguiment durant tot el curs i intentar que el vaixell sempre arribi a bon port. Però suposo que sempre hi ha una tendència que la gent es queda en les notes numèriques. Quins són els resultats de les notes dels nens? Les notes dels nens són bones, però hi ha alguna cosa més. Clar, nosaltres hem comentat que aquest és un projecte de transformació social i s'ha de tenir en compte i s'ha de no perdre de vista que això implica uns resultats acadèmics, per nosaltres busquem l'èxit escolar dels alumnes, però l'èxit social vol dir que per nosaltres, en la nostra escola, que crec que hauria de ser un model que seria exportable a qualsevol altre context, però nosaltres especialment en un context on treballem amb nanos i famílies de 28 nacionalitats i en diferents maneres de pensar, de sentir, de creure i de viure a nivell cultural, és important tots els aspectes que refereixen a la cohesió social, tant dintre de l'escola com al barri, a la inclusió, al tenir un sentiment de pertinença a un grup i per tant tots aquests aspectes els hem de valorar, els hem de treballar i són tan importants com els acadèmics. Sempre diem que són dos objectius que han d'anar de la mà. Un de l'altre no es pot separar perquè si no el projecte perd sentit. Trencar els prejudicis que n'hi ha a la societat. O sigui, que la SEDAF sigui la SEDAF, no sigui la mare de tal país i que els pares convisquin i que tothom som ciutadans i som tots iguals. SEDAF, com són les notes de les teves nenes? Bé? Sí, excelentes. No, es verdad, porque los profes también trabajan mucho con los niños, porque inteligencia no va a ninguna parte. Si hay una persona adulta que no indicando que es tu camino y tú tienes que llegar allí, porque los niños también son un crack, podemos decir, pero los profes trabajan muchísimo con ellos, y muchísimo. Pel que comentàveu, la vostra incidència ja no és només dins de l'aula, sinó també fora de l'aula. Com s'ha notat l'escola en el barri? Quins són els inputs que esteu rebent de la vostra feina? Com s'està veient pels veïns, pels pares, mares? Pensa que el fet que les famílies s'incorporin a la vida de l'escola facilita que potser d'una altra manera no passaria que aquesta connexió que fan familiars de diferents cultures, de diferents nacionalitats, conviuen al centre, es coneixen, tots els prejudicis que en el fons ens agradi o no podem tenir cauen ràpidament i això fa que aquestes famílies i els alumnes es relacionin d'una altra manera al barri quan es troben a la plaça, quan es troben al mercat o quan es troben pel carrer. Tot això afavoreix un clima de convivència que evidentment afavoreix la vida al barri i per tant la cohesió de tots els ciutadans i ciutadanes del nostre barri i de la ciutat. Recentment vau aconseguir aquest premi que vèiem al principi. Abans havíeu sortit en diferents mitjans i s'havia titllat l'escola com el miracle
de l'Hospitalet. Esteu una mica farts de ser tan mediàtics o és bo? Jo et diria que, més que farts, penso que és una bona notícia, per una banda, que se'n parli bé d'un projecte educatiu que compartim amb molts altres centres de Catalunya i d'arreu, i que és una bona notícia que es parli d'actuacions d'èxit dintre de l'activitat educativa. Per tant, fora bo, continuant aquesta línia de que altres projectes educatius que tenen èxit escolar i que tenen èxit social i que fa caure estereotips i que trenca la barrera del determinisme social fossin coneguts, com ara és el nostre, arreu, perquè realment es tracta de buscar models que funcionin. En funcionen de molt diferents, el nostre n'és un, i que cadascú després triï aquell que, contextualitzat amb el seu entorn, realment doni una resposta més ajustada a les necessitats del seu centre i, per tant, de les seves famílies i dels seus alumnes. Sí, és molt bona notícia que es parli d'educació i que es parli en positiu, no es parli d'aquelles coses que no agrada a ningú. Em comentàveu abans que esteu portant la vostra experiència a tot arreu, que heu visitat diferents llocs d'Espanya explicant com esteu treballant. Què esteu rebent d'aquestes conferències? Què us diuen? Què us transmet la gent? Nosaltres, com a centre, sempre hem estat un centre inquiet que ens agrada visitar, anar a aprendre i conèixer altres realitats i altres projectes. Vull dir que és una cultura de centre que sempre hem portat a terme, el fet de ser permeables en d'altres realitats. Sí, no hem inventat res, o sigui, el que fem és una recepta que ja estava inventada. La idea és aquesta, d'anar a explicar el nostre projecte allà on ens conviden a explicar-la i a la vegada anar a conèixer altres realitats, altres projectes i altres maneres de funcionar que en moltes ocasions es complementen i s'enriqueixen. Penso que el fet de poder compartir experiències d'arreu és important i és fonamental, bàsic, és una bona notícia també per tots els educadors. I la inquietud existeix, o sigui, es nota que n'hi ha molts mestres que tenen ganes de fer coses, de fixar-se en aquelles coses que tenen evidències al darrere i que funcionen, i això és una bona notícia per l'educació en si. I el futur? Perquè pel que m'esteu explicant és un projecte totalment dinàmic, adaptat a la realitat de l'entorn. Però us poseu fites o...? Cada any. Sí. Sempre tenim objectius a assolir, sempre diem que la nostra escola, el nostre projecte educatiu, que és un projecte educatiu de les famílies, està encara per acabar de construir, és com la Sagrada Família. L'única diferència és que esperem que no acabi mai el dia en què s'arribi a posar l'últim maó, sinó que sempre estigui en construcció. Això vol dir que sempre tens una mirada atenta, alerta i oberta a allò que passa en el món per continuar innovant, incorporant diferents aspectes metodològics o a nivell de materials, a nivell d'experiències que oferta als alumnes. Per tant, és un projecte molt viu. Sí, sempre fent el paral·lelisme amb la medicina, que no t'operen igual ara que fa 5 anys que fa 10. Doncs és cada any anar buscant aquelles coses que són evidències que funcionen en educació i intentar reciclar-te i estar a l'última, intentar... Sadaf, tú el año que viene continuarás. Sí, seguramente. Porque estoy muy contenta con esas cosas, porque en mi cultura dicen que los niños son nuestros futuros. Y si vamos a ayudar juntos, creo que llegaremos a un destino que mucho mejor. Y la España un día llegará con este proyecto muy alto. Y ese queremos. Comentàvem això, que havíeu estat a diferents llocs d'Espanya, però sou profetes també a la vostra terra. Com us veuen a les altres escoles de l'Hospitalet? Us han demanat per intentar fer alguna cosa similar? Hi ha moltes escoles ja que estan començant a fer actuacions de les que portem a terme nosaltres i que estan en contacte directe amb nosaltres i han vingut a visitar l'escola, han participat amb nosaltres. No, hay muchos padres que me preguntan si estoy en el parque o en el mercado, que sus niños se van a otro cole y cuando me ven, creo que he visto en tu tele, ¿no? Tú eres la mamá de tal nena, yo qué sé. ¿Y cómo trabajáis? ¿Qué hacéis en la cola? Hay muchos padres que tienen mucha gana, pero sus niños se van a otro cole y quieren hacer esas cosas porque es muy bonito, así ayudando juntos
es muy bonito y ellos tienen mucha gana de aprender esas cosas. Teniu molta matrícula a la vostra escola? No, suposo que no quedaran places lliures, no? Sí, tenim una matrícula bona, però jo una cosa que sempre m'agrada explicar és que jo valoro molt positivament el fet que a l'Hospitalet les escoles treballen realment en xarxa i, evidentment, aquest any sí que he notat un increment en quant a l'interès pel projecte educatiu des de les altres escoles de l'Hospitalet, però que històricament i des de fa molts anys realment el treball en xarxa que es fa a la ciutat a nivell de les escoles i el fet d'intercanviar experiències i de fer-nos convidades, de vine a la meva escola que t'explico el meu projecte i com el contextualitzem i jo després vaig a la vostra, és un fet que funciona des de fa molts anys i això és el més important del que passa a la ciutat a nivell educatiu, no? Les ganes que sempre s'ha tingut des de la ciutat de fomentar i potenciar aquest treball en xarxa que ja existia des de fa molt de temps. Doncs moltes gràcies als tres, Raquel, Miquel, Sadaf, per compartir amb nosaltres la vostra experiència i endavant i a continuar així de bé. Gràcies, de veritat, un plaer. Aquest ha estat el darrer programa de la temporada. Podeu recuperar tots els capítols a la carta a lhdigital.cat. El pròxim curs tornarem amb més programes i amb noves seccions. Si esteu interessats en fer propostes, podeu deixar els vostres comentaris a la pàgina web del programa o a les xarxes socials amb l'etiqueta Coixinet Aula LH. Fins aviat.